Fa més d'un any i mig entrava en vigor una de les mesures estrella de l'aleshores ministre d'Habitatge, Carme Chacón. Prometia ajudes als més joves per independitzar-se. Des d'aleshores, uns 44.000 nois i noies catalans han sol·licitat aquests diners per poder pagar el lloguer d'un pis, però passat aquest temps, més de la meitat encara no els han rebut. Com molts altres joves, la Maria Pilar va decidir independitzar-se quan va conèixer l'ajuda del govern espanyol per llogar un pis. Amb 210 euros mensuals va pensar que podria pagar aquest habitatge, que només té 45 metres quadrats i li costa 600 euros al mes. Fa més d'un any que li van acceptar la sol·licitud, però encara no n'ha vist ni 5. Ara comparteix aquest petit espai amb el seu company per poder fer front a les despeses. Al invierno te sale humo por la boca, del frío que hace. En veure passar els mesos i no cobrar l'ajuda han anat d'una administració a l'altra i la resposta sempre ha estat la mateixa. Que tuviéramos paciencia, que se tardaba, pero que en primavera seguramente que lo tendríais ya, porque es que lo miro por el ordenador y dijeron que en mayo del 2008 ya se supone que ya lo teníamos que tener cobrado. Y nada. Ya nos sentimos un poco defraudados, sentimos que el gobierno ha hecho una chapuza totalmente al aplicar la ley. La seva queixa, juntament amb unes 300 més, ha arribat fins a la Sindicatura de Greuges. Després d'estudiar els casos, el síndic ha demanat al Ministeri d'Habitatge que s'agilitzin els tràmits. No hi hagi motius de que reconegut un dret que a més està enfocat per exercir quelcom tan important com és l'emancipació de la gent jove, no quedi en paper mullat per la dilació en el temps. La Maria Pilar i l'Enrique ja no volen continuar esperant, sinó sortir de la incertesa i saber si podran comptar o no amb uns diners que els van prometre. Lo que más anhelo es una respuesta, más que el dinero, te lo prometo, porque la indignación que me produce, que no te digan nada en absoluto. Si te prometen una cosa, se supone que es el gobierno que lo dice y está por ley, es como que nos engañan, diciendo es toda una estafa.